El David va buscar l'Assumpció a casa i plegats caminen fins al casal per a gent gran. Venim tot el camí que parlàvem de coses, de lo que està passant i tot, i sempre i no me'n dono compte que sóc aquí. I si tingués que anar sola no vindria, perquè tinc por de caure. Fa gairebé un any que el David treballa a mitja jornada en aquest casal de la Trinitat Vella. Fa una feina d'acompanyament. Anima els usuaris amb problemes de mobilitat a sortir de casa, relacionar-se i participar en les activitats del casal. A veure, el fet doncs, de matinar tot el dia i tenir bon rotllo, quan vens aquí, és a dir, estàs bé, estàs content. Aquí tothom et somriu, tothom. Estàs fent una labor social molt que a tu t'omple. El David és un dels dos cooperants que participen en aquesta prova pilot. Es tracta d'una iniciativa conjunta de la Generalitat i de la Fundació Catalana de Síndrome de Down, que està finançada per la Fundació Abertis. De moment dona servei a 6 usuaris. Ens poden perfectament treballar en entorns ordinaris. A més, la idea aquesta, no?, de que persones amb una mobilitat reduïda puguin ser ajudades per persones amb una discapacitat intel·lectual. Tothom té el seu lloc. Cada cop ha anat increixent, ha estat molt ben acceptada per la gent i la gent que està col·laborant aquí està encantadíssima. La veritat és que s'ha arribat amb una complicitat entre cooperants i gent gran que és francament maca. L'èxit del projecte indica que la iniciativa s'estendrà aviat a altres casals de la ciutat.